Avui estem a les Corts Valencianes per a parlar amb una icona del parlamentarisme valencià. Avui entrevistem a Manolo Mata, síndic del PSPB-PSOE. Benvinguts a la cimera. Sí, què passa? No. Bon dia, Manolo. Molt bon dia. Estem amb Manolo Mata, síndic del PSPB-PSOE de les Corts Valencianes. Abans de començar, m'agradaria dir-te que a mi que m'agrada la política, i encara que no coincidim plenament en tot, òbviament, és com a la gent que li agrada el futbol i li agrada veure que se juga bé, no? Això del jogo bonito. I jo disfruto, francament, en moltes de les teues intervencions en les Corts. Vull dir, això que vagi per davant. Sí, bueno, ahí. Perquè... Fue la preparació per a fustigar o algo. Ara venen les hòsties. No, què va. Membre d'Esquerra Socialista, no vaig a dir-li sector, no? D'una corrent del PSPB, sempre has tingut una mica el San Benito del més esquerranós, no? del PSPB, i a més Esquerra Socialista se defineix com a federalista, no? I també el PSPB. Què li queda de federalista al PSPB en un moment com l'actual, no? Al PSPB li queda tot, sobretot perquè Ximo Puig, que és el secretari general, jo crec que és un convençut federalista i és una tasca de gota malaia. Vull dir, les aliances al si del PSOE, des de Suresnes, en què entrava Felipe González, hi havia un pacte molt sòlid, un eix Andalusia-Madrid, País Basc, ens allunyava molt d'una presència política que la seva durada ha sigut pràcticament fins ara, no? Vull dir que el fet que fórem la primera comunitat governada pels socialistes després de molts anys de la dreta, amb un acord en forces polítiques d'esquerra, sí que ha condicionat molt aquesta tasca i ja estem veient a les Illes, al PSC i alguns partits que estan entenent que l'Estat té que reinventar-se o resituar-se al segle XXI. Però n'hi ha una majoria, diguem, demogràfica, per dir-ho així, no? Que no representa això dins del PSOE, però també dins de la manera en què la gent entén l'estat espanyol, no? Vull dir, on estan els federalistes? D'acord, Catalunya, Illes, País Valencià, Andalusia, Euskadi, Galícia, en major o menor mesura, però ens queda un vast espai de les Castelles del mateix Madrid que no en tenen com nosaltres. Sí, però fíjate, l'evolució de l'estat espanyol ha estat increïble. Jo crec que això, com ara tot el futur era abans una cosa que estava molt lluny i ara el futur és ahir, no? Però l'any 2000 va ser l'any de les grans transferències de la sanitat i l'educació a tot l'estat espanyol, no? I comunitats autònomes com Múrcia, Castella i Lleó, Castella i la Manxa, es trobaren de repente en tindre que gestionar milers de milions d'euros en coses que a la gent els interessen moltíssim i és apropar una administració a les polítiques a la gent en un àmbit autonòmic. I això va ser un fet revolucionari perquè la consciència autonomista en moltes comunitats se va encetar en l'any 2000 i són des de l'any 78 fins ahir l'evolució havia sigut molt curteta, no? En algunes comunitats sí, però no a l'estat espanyol. I el PSOE sempre ha tingut dos ànimes, una que ve de l'interior, d'aquestes regions d'Extremadura, Andalusia, amb poca consciència autonòmica. De fet, va ser una sorpresa quan Andalusia va entrar en la via del 143 i va ser una de les sorpreses de la transició democràtica, però el PSC, per exemple, o el PSPB sempre s'han trobat en un component de militància que ve d'altres regions que no tenen la consideració del fet nacional, ni de la llengua, ni d'aquestes coses, però militen en altres que sí que venen d'aquest espectre, perquè el PSPB és fruit d'un gran acord de la USPB, el PSPB, la gent que estava en el PSOE, no? I, clar, són dinàmiques històriques que tarden molts anys en veure's, però jo crec que l'evolució és de la normalització del federalisme com una aspiració i un desig dels socialistes valencians. I sempre
havia hagut un front, no? Històricament, de fet, aquella foto, crec que en el Delta de l'Ebre, estava Joan Ignasi Pla, estava en aquell moment, pot ser que fora Maragall, Jaume Antic, és a dir, aquest front de l'antiga corona d'Aragó que sempre havia n'hi hagut. Jo crec que en el tema federalista sempre el PSC havia anat per davant, no? Com a mínim públicament, si volem. Clar, això ara s'ha trencat una mica perquè Catalunya, no el PSC en aquest cas, òbviament, però sí en general Catalunya ha renunciat a encapçalar este front federalista. El paper de Maragall va ser determinant. Si recordeu, Maragall va ser l'impulsor, estant de l'alcaldia de Barcelona, d'un moviment que se deia el C6, que eren 6 ciutats de l'arc mediterrani. Després, com a president de la Generalitat, doncs, també ho va intentar. Jo crec que Maragall és una figura política que ha fet molt per la idea federalista. El seu pensament polític va ser clau i determinant, no? El que passa és que després la situació en Catalunya ha anat canviant en pocs anys, en una situació en què sí que ha rebutjat no sols el lideratge, sinó també a la participació, no? Vull dir que ells entenen que la seva relació ja és directa amb l'estat espanyol i la resta d'Espanya no té cap interès. Tu, en algunes entrevistes, en aquest punt t'has mostrat bastant crític en el punt de la bilateralitat, no? Sortir de la multilateralitat de totes les comunitats autònomes i aquest intent de bilateralitat entre Catalunya i l'Estat. No creus que a nosaltres ens aniria bé una relació també de bilateralitat amb l'Estat com a govern de la Generalitat, com a país? Sí, el tema sempre són els diners. Jo crec que l'esforç d'Artur Mas en intentar que hi haguera una situació de finançament autonòmic pareguda a la de Navarra o el País Basc, que va fracassar per l'obstinació de Rajoy, perquè jo crec que aquest estat li queda molt per avançar, no? I molt per reflexionar, perquè al final el concert seria un règim en un estat desenvolupat federalista, un règim normalitzat. No? Jo recapto el que recapte, després pague els serveis públics que em dona l'estat espanyol. Estats Units pues, està anys lluny del que és el seu finançament dels estats. No? Però jo crec que així pues, això va molt lent. Les democràcies, esta és una democràcia molt jove. Estem veient estos dies el que està passant en Ucrània i tal. El cop de l'Estat va ser una frenada al procés d'avançament en el procés autonòmic. Després, el del 2000 va ser sorprenent, també en acords que tenia Aznar en forces polítiques nacionalistes. Als bascos i navarres no els interessa en absolut, que és de més juguem el mateix partit que ells, i quan parlem d'això, si ens aniria bé o no, és clar que si Catalunya té aquesta reivindicació i aquesta aspiració, també s'acosta des de més. Vull dir que la diferenciació és clau per a catalans i bascos en l'espectre espanyol, i això de vegades és un fre a les aspiracions que poden tindre altres comunitats autònomes. Sempre, vull dir, recorden de la reforma de l'Estatut del 2006, no? En la reforma de l'Estatut, crec que el president Camps és qui fica com a exemple de topall l'Estatut valencià. Vull dir, si la diferenciació és una cosa per a catalans i bascos, dona la sensació que ens han usat normalment els valencians per fer de fre a aquests catalans o a aquests bascos, no? I crec que aquesta frase és una mica. És que era com el problema de la política des de fa molts anys és el tacticisme i la mirada curt, no? Camps el que volia era ser els primers per a visibilitzar que la valenciania ho acollia tot i entonces teníem un espai propi a l'estat espanyol, però un espai no reivindicatiu, no nacionalista, però bueno, somos los primeros, los más fuertes, los campeones, bueno. Però aquest discurs al final pues, estava molt empobrit, no? Mira, jo crec que una de les claus de la situació política espanyola territorial està en la desfeta de l'Estatut del 2006. Jo tinc molt bones relacions i és una persona que adore, que és Tardà. Jo vaig tindre la sort o la desgràcia d'anar 3 vegades al Parlament espanyol a defensar una modificació estatutària. I en totes les ocasions aprofitava per anar en Tardà. També vaig coincidir en ell en un acte que es va fer de republicanisme i democràcia. I sempre li recorde que ell va fer una entrevista en El Mundo i comentava que després de l'aprovació de l'Estatut del 2006, ell va quedar per telèfon a Carod Rovira i ell va dir:
ara ja no podem lluitar per la independència almenys en 30 anys. Vull dir, aquesta lectura que fa tardar no és la lectura que va fer l'estat espanyol. No? L'estat espanyol, sobretot la dreta i les forces de dreta, el que feren va ser una lluita frontal contra un estatut que almenys dissenyava una nova relació amb Catalunya, no massa diferent, no? Ni revolucionària, però una nova relació que era un pas més enllà, que a lo millor tindria una durada de 20 o 30 anys i anar resituant-nos. No? I jo crec que això és el que va enturbiar tot. Vull dir, la sentència del Constitucional del 2010 ha sigut un colp al desenvolupament de l'Estat tal com el vegem i el configurem algunes forces polítiques d'esquerra. Dóna la sensació, ara que dius del Tribunal Constitucional, que, òbviament, donava la sensació que anava, vaig a dir, contra Catalunya, i entenc, en tots els matisos, no? Però veiem com també ara, vull dir, està tombant lleis que esteu aprovant en les Corts Valencianes, no? Que estem aprovant en les Corts Valencianes, o el mateix desenvolupament del dret civil. Diràs que el Tribunal Constitucional ha agafat un paper també de fre. Bueno, jo crec que el drama polític d'aquest país és que el Tribunal Constitucional ha passat de ser un legislador negatiu a ser un protagonista i un activista en una concepció de l'Estat. Jo crec que la configuració del Constitucional és molt conservadora i això té reflexes en moltes coses. No? Però en aquest tema concret, que era el de l'Estatut de Catalunya, jo crec que no feren una lectura constitucional de la Constitució. El problema del constitucional conservador és que ha trencat vies que havia obert un Tribunal Constitucional progressista. Perquè, clar, si un Tribunal Constitucional llig la Constitució i entén que quan el matrimoni és la unió d'un home i una dona i la seva lectura és d'un home i una dona també entre si mateix, ja està fent una lectura constitucional. No? I això hem vist que és una lectura regressiva de la Constitució i està frenant molts avanços. Una altra cosa és la tècnica legislativa que s'utilitza en governs de coalició, en influències de moltíssima gent i decisions apresurades. El Constitucional va qüestionar, per exemple, la llei de senadors autonòmic, que jo crec que era una barbaritat. Jo sempre els explicava a Podem que era més fàcil que algun dia el Parlament Valencià aprofitar aquesta llei per tirar a Carles Mulet que per solventar el problema de Rita Barberà. Jo crec que hi ha coses que quan una persona és triada per estar al Senat, per el seu Parlament, a més, en un sistema molt diferent del català, per exemple. Així no fa falta una majoria per ser senador. S'aplica directament la llei d'Hondt en els resultats parlamentaris i un partit proposa un candidat al Senat o una candidata al Senat i no fa falta que el voten. Saps que ixe és el que representa la força política. El PP va jugar molt en aquesta llei també abans, quan volien fotre a l'Eire Pajín, s'inventaren lo de les compareixences dels senadors sense entendre el que és la democràcia. Vull dir que si una persona vol anar al Senat a cagar-se en l'Estat, a dir que això és una merda i a demanar tots els dies la dimissió del rei d'Espanya o el que sigui, té tot el dret. I aquestes lectures el que feien era una configuració de que una majoria parlamentària podria tirar a un senador. Bueno, això era una llei, era inconstitucional. I ho han fet. Alguns temes vinculats a la llei de pobresa energètica, vull dir, la influència també de Podem, de missatges molt senzills, traslladar-los a les lleis, és molt complicada. I jo crec que no ha estat una ofensiva contra la legislació valenciana, sinó que és dificultós, no?, articular o encaixar peces en què hi ha moltes responsabilitats. I el tema del dret civil valencià és una qüestió d'estes. Jo crec que si algú llegirà els furs s'assustaria, no? Com tractaven els infidels, a les infidels sobretot, o les tortures i els càstigs que hi havia, no? Però aquesta aspiració de legislar al País Valencià dret civil d'una manera més regressiva que l'estatal també és un problema. Però bueno, al final és una aspiració que tenim i que estaria bé el dret civil valencià, però tampoc crec que siga necessari aplicar-la o forçar la seva aplicació
que al final el que acaba fent és produir defectes i perjudicis o a les dones o als sectors populars. Bueno, però al final la possibilitat de legislar sobre temes que altres sí que poden legislar, no? Sí, està molt bé, però si penses en qui són els aliats dels que volen tindre l'opció de legislar i veus que són persones reaccionàries o forces polítiques molt reaccionàries, la situació ja no és tan evident, no? Però les Corts han votat en... Sí, estic d'acord, jo crec que el tema el tindrem que posar en marxa, però que l'aspiració del dret no té que anar correlativa a l'aspiració de canvis substancials en la nostra manera de viure. Portem 7 anys ja de Botànic i no veníem, diguem, ni d'una legislatura ni de dos del PP, veníem d'un règim. No? Era un canvi de règim, això Era un canvi de règim. Això són 20 anys de peperisme en aquest país, no? I sí que és de veres que al marge de les retallades, al marge de les embutxacades de diners, etc., que al final se va fer inaguantable, una àmplia capa de la societat valenciana era allò de hemos puesto Valencia en el mapa, no? Que deia la Rita Barberà. Va comprar aquest discurs. Què vam fer, i m'incloc, què vam fer malament l'esquerra per a que això traspuara d'aquesta manera? Perquè des de l'òptica d'avui és incomprensible. Però en aquell moment era la normalitat absoluta, l'orgull, no? de la Fórmula 1, l'orgull de tantes i tantes coses. Pues hem fet moltes coses mal, no? I continuem fent-les, i això és el gran problema. Perquè, mira, la pregunta és de què estem fent mal ara, ho relacione en el que li va passar al professor de Bétera, en què una colla de xiquets i xiquetes amb banderes d'Espanya i palos de la bandera d'Espanya a una persona pues, la corralen i tal per el fet de ser gay. No? Què estem fent? Com estem consentit que actituds monstruoses se traslladen a gent absolutament normal o que hi ha gent pubs o discoteques de gent joveneta que tanquen en el cara al sol o que xiquets de 12 o 13 anys en la seva Play, pues canten lo de viva España, viva el rey, viva el mando de la Play. Algo està passant perquè no hem creat encara una consciència col·lectiva de que la democràcia és algo que està sempre en risc, que els avanços democràtics són els que són. Rodrigo Terrassa va escriure un llibre, ell parla d'una cosa que vaig dir jo fa molts anys i crec que continua sent certa. La societat valenciana assistia, era com si els valencians i valencianes miraren com per una finestreta com vivien els rics, com funcionava una societat, i això els semblava atractiu. Llavors, la festa del Mercat Central, que era el paradigma de tot això... Quan va arribar amb el director general de Prada, no? Exacte. La Rita Barberà. Entonces era tot el Mercat Central, que és com un element d'orgull cívic, no? El nostre Mercat Central, la seva cotorra del mercat, ocupada per Prada, Armanis, tot ple de gent amb smokings i tal, els periodistes que anaven buscant on poder llogar un smoking perquè no hi havia, no? I ser part, una èlit que participava d'unes coses pagades en els nostres diners, malbaratats en els nostres impostos, que se llevaven d'altres coses, però exercia una certa fascinació. I aquesta fascinació es va multiplicar i en les polítiques de comunicació això és clau. Tu ja no estàs fascinat perquè els xiquets i xiquetes de 2 anys vagin debades a l'escola. I no penses el que suposa, no? O la influència del sistema educatiu. I jo crec que ahir l'esquerra també té que fer molta autocrítica. I ara te posaré un exemple. Ara, per exemple, sempre estem discutint quin té que ser el nivell d'exigència del valencià en l'administració pública. Per exemple, una persona que atén algú té que conèixer perfectament el valencià per a poder comunicar-se en valencià. L'advocacia de la Generalitat té que tindre la capacitat de fer recursos en valencià perquè és un dret que tenen els jutges i les pares d'escriure en valencià. Però per què no validem als estudiants que s'han educat en valencià? Per què tenen que demanar-los una prova diferent a l'hora de l'accés a la funció pública? Si no se demana en castellà, per què la demanem en valencià? I jo crec que de vegades som massa estrictes en algunes de les coses que creen climes socials de rebuig, no? Sociològicament, aquestes coses hi hauria que analitzar-les. Si un pare
creu que fa un esforç d'enviar el seu fill a estudiar en valencià a escola per a que això si algun dia se li premie, siga més obert, pugui conèixer les dues llengües, però si vol ser funcionari de la Generalitat Valenciana, li demanen un requisit lingüístic d'un examen a banda, d'una junta qualificadora, a banda del sistema educatiu, i no li demanen en castellà. No? Bueno, doncs això i moltes coses estan allunyant a majories socials que no estan compromeses en el que fem. Jo això ho he dit moltíssimes vegades. Què hem fet mal per a no tindre articulada una majoria social després de tindre un salari mínim com el que tenim, d'estar donant oportunitats a la gent en tots els àmbits, educatius, universitaris. Jo recordo el primer dia que vaig entrar a la Facultat de Dret, en l'any 77, a l'aula magna érem 500 estudiants. I les meves filles que han acabat la carrera diuen, no, és que érem en classe 25 o 30, no? I envien mails als professors. Bueno, fa 30 o 40 anys això era impensable, tenies que demanar una entrevista per favor per parlar de no sé què, i així els professors, pues no el preocupes si farem no sé què, i el treball... Vull dir que hem millorat la nostra vida quotidiana, però tenim una població absolutament cabrejada en un sistema que és molt proteccionista. El que ha passat en la pandèmia tindria que ser algo que haguera articulat a tot el món pensant que el neoliberalisme ha mort, i això tindria que ser un anàlisi correcte de la societat, i el que són les polítiques d'inversió pública, de protecció de lo públic, de moltes coses, tindrien que tindre... No. Van uns descerebrats a pegar-li una paliza a un home perquè és gay en banderes d'Espanya. Pues algo hem fet mal, ho fèrem en aquella època, perquè no llegíem bé probablement el que és la societat, i correm el risc de que hi hagi una involució democràtica segura, a més en la participació de lo que és la carcoma de la democràcia, que és Vox. M'ho has deixat molt bé, perquè la pregunta és obligada, no? I permet-me el vocabulari. Què collons fem els nazis? Vull dir, els tenim en les institucions. I com comentaves, des del meu punt de vista, la socialdemocràcia està, de la qual me sento part, està acovardada. O en un moment en el que la socialdemocràcia hauria de dir a la societat, anem a recuperar drets, o has dit tu, el neoliberalisme ha mort, anem a recuperar, anem a fer créixer l'estat del benestar. De repent, tenim nazis en les institucions a l'estat espanyol. Ja sé que no és exclusiu ni del País Valencià ni de l'estat espanyol, però què fem amb ells? No, jo crec que hi ha dos elements que són molt preocupants. Uno és que el que diu aquesta gent no és el que pensa, el que la gent vol escoltar, sinó que també és el que molta gent pensa. I això és molt perillós, perquè ahir es junta el que és una franja lunàtica d'electors, que sempre voten antisistema contra el sistema i estan molt còmodes ahir. Una franja fascista d'electors, que abans estava molt còmoda en el PP perquè els representava i bueno, feien sacrificis i tal, i ara han perdut la por. I una tercera franja, que és la que podríem denominar del particularisme, de que la gent té interessos personals i particulars, però que generen un rebuig en una altra banda de la societat. Això ho va entendre molt bé Steve Bannon quan van llançar les seues idees, o Cummings, quan va capgirar el Brexit. No? Sí, i l'algoritme en això és molt perillós. Si a mi m'agraden els bous, em matxaquen, diguem-me tots els dies, que hi ha una esquerra dolenta que vol acabar en els bous. Si a mi m'agrada la cacera, que soc d'un poble, encara que sigui d'esquerres, em matxaquen dient que hi ha una esquerra perversa que va contra els caçadors. Si a mi m'encanta el Barça, pues entonces hi ha una... Bueno, vull dir que al final hi ha interessos nostres que es viuen amb moltíssima intensitat i ells es dediquen a cabrejar permanentment a la gent. Què hem fet mal si així, en un any i pico de pandèmia, tenim 15.000 persones més ateses en la renda valenciana d'inclusió i la llei de dependència. Madrid en perd moltes, però arriben unes eleccions i guanya la cerveseta. Sí. Això, som incapaços de crear un discurs il·lusionant i comprometen a molta gent. Les bones notícies no caben en els diaris, ni caben en les xarxes. I un altre factor molt preocupant és la hiperdivisió de l'esquerra. És a dir, això, Andrea Camilleri, l'escriptor, un dia va dir que
que l'esquerra era l'únic ésser que es reproduïa per excisió. I això és dramàtic, de veres. Hi ha moments en què hi ha que prendre decisions molt fotudes i tots tenim un altre punt de vista, sempre, sempre. Però hi ha que acceptar un marc. I la dreta i l'extrema dreta estan molt còmodes perquè el seu marc no el discuteixen mai. Discuteixen de melonaes, però al final lo important es posen d'acord. I nosaltres no sols discutim de melonaes o convertim les melonaes en algo essencial per a la nostra pervivència o estem permanentment posant en qüestió certes coses. No? I la gent vol tranquil·litat. Jo crec que els governs no poden ser sempre l'estrela emergent. Jo ara veig els presidents autonòmics, tenen presències diàries i quotidianes sobre qualsevol cosa. Abans d'un president d'un govern era una persona que cada 8 o 10 dies pues dia alguna cosa. Però és que ja no tenim temps ni a pensar, ni a llegir, ni a parlar. I passa en tots els àmbits, no? Així, per exemple, el Parlament té una tendència a l'estajanovisme que és delirant. Així hi havia dos períodes, que era el mes de gener i el mes de juliol-agost, que es dedicaven a parlar amb la gent, a visitar fàbriques, a veure oliveres mil·lenàries, a intentar entendre la societat. Ara li diuen això, vacances parlamentàries, entonces se prohibeixen, evidentment, perquè les vacances a un polític, mentre no el peguen, pues, tot lo demés està bé, i tenim que estar tancats així tot el dia. Quan el lògic és fer una altra tasca i estar llegint i poder pensar, no? I això ens allunya. I la presència mediàtica d'estars, de la frase més provocadora o la reflexió més que genera més rebuig o més reflexió, pues, és un joc lamentable, no? La gent hauria de preocupar-se dels seus problemes quotidians, de la seva família. Però som esclaus d'això, l'esquerra parlo, i damunt no ho fem bé, perquè la dreta, o l'extrema dreta en aquest cas, és esclava també del titular, de la xarxa, del TikTok, del tuit, i li surt bé. Sí, perquè el que no se n'adona en compte és que esta situació de voler cabrejar a tot el món i treure el pitjor de tu és per acabar en la democràcia. No hi ha passos intermitjos. Vox està així per a carregar-se el PP, per a carregar-se la democràcia. I el PP ho ha llegit d'una manera diferent, no? En Alemanya pues és evident, així arribarem al Parlament Valencià. Vox estava en les institucions i una decisió que prengueren sense discussió és mai votarem algú de Vox perquè estigui un càrrec en una comissió parlamentària. O mai votarem una proposta de Vox perquè ve de Vox, perquè al final dius, bueno, és que vostès volen carregar-se les autonomies, igual que me diguen que el cel és blau. Ara, això, traslladat a un ajuntament, resulta que potser algú diu, home, és que el cel és blau, hi haurà que votar això, no? I llavors ja estàs trencant aquest aïllament que no té conseqüències. Vull dir, és que la gent està dient barbaritats i nomenen algú de Vox, el que fa és borrar els tuits en què dia barbaritats i ara poden ser assimilables. I és una trampa, ara estan callats i inclús estan apoyant pues, les mesures contra Ucrània i estan fent altres coses, però això no és el que fan quan estan manant. Què va fer Putin quan estava manant? O què fa Orbán? O què fa Salvini quan tenia la possibilitat de fer-ho? No? Entonces, jo crec que ens costa moltíssim distingir el que és important i fonamental, un espai dintre de l'esquerra intocable i després altres espais de discussió. Parlaves de la hiperdivisió de l'esquerra. Podem coincidir com a mínim en l'anàlisi. Per tant, esto és veus que s'alcen ara, no? De Yolanda Díaz, de la mateixa Mònica Oltra i altres a nivell de la resta de l'Estat, que pareix que acabarà confluint en una plataforma, permet-me que diga l'esquerra del PSOE. Com ho veus? Creus que això té possibilitats de... Jo crec que això és molt interessant, inclús que és necessari, però quan se troben en la primera contradicció, tot rebenta. Ara estem vivint si el fet determinant és que el govern d'Espanya enviï armes a Ucrània o no. La política és una construcció permanent, no? I així tot es comença de nou i ara resulta
que Podem no està d'acord... No, Podem europea vota una cosa i Esquerra Unida d'Europa una altra diferent respecte a què se fa així al Parlament espanyol o què se diu o què se verbalitza, no? Quan posar en risc un acord de govern, que és un fet històric, és que el PSOE de Felipe González i Alfonso Guerra mai haguera pactat en comunistes o antics comunistes o excomunistes o neocomunistes. Mai. I en nacionalistes d'esquerres. Mai. I això que és un fet revolucionari per al PSOE i que no ha estat dur, sinó ha estat un procés, pues ara es veu en una component negativa, sobretot perquè totes les forces d'esquerra sols creixen o creuen que poden créixer posant-li el dit en l'ull al PSOE. I això permanentment el que fa és desgastar una situació en un risc de trencar un statu quo que podria ser apassionant, però això és invents d'aglutinar a la gent d'esquerres del PSOE, que per una altra banda també te dic que l'esquerra del PSOE, quan es governabilitza, acaba entenent que moltes dificultats no es poden solventar de la nit al matí. I per exemple, ara se parla molt de l'empresa pública d'energia. En una empresa pública d'energia, l'energia costaria el mateix. No se poden fer trampes a aquestes coses. L'empresa pública d'energia de Barcelona ciutat pues no té clients perquè és més cara que altres, no? Si així hi ha 500 comercialitzadors d'energia, si la distribució de la red elèctrica espanyola està nacionalitzada, el problema és que per a solventar una qüestió, com eren els drets d'emissió de CO2, o per fomentar les renovables, es pren una decisió en què l'energia més cara se pot vendre al preu més barat al preu més car. Bueno, pues això és una regla europea que hi haurà que canviar, però quan se prenen decisions per a solventar un xicotet problema sense mirar tot l'espai i veure les conseqüències, sol ser dramàtic. I passa en vivenda i passa en moltes coses. I la gent ho entén quan està en els governs. Fora dels governs, les solucions són molt fàcils. És igual que és molt més fàcil estar en l'oposició. Així, en este despatx del Parlament, quan estàs en l'oposició, tot el que passa per així s'endú algo. O una penela, o una pregunta parlamentària, o una crítica política. Ara, després ordenar tot això és molt complicat. Crec que és bona frase per acabar. Manolo Mata, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Moltes gràcies a tu. Seguirem bé. I confie que sempre en estos camins, ja des de la política, sempre podem retrobar-nos en la paraula, que és l'únic que tenim. Segur que sí. Gràcies.